feel my hand driving the waves down on you. Quan em van plantejar de fer de director artístic d'aquí, sí, em va costar prendre la decisió. Diguem que va ser una decisió d'aquestes que te les penses. Aquesta vegada sí que vaig dir, parem un moment, perquè aquesta no la teníem gens prevista, no? I ens ho hem de pensar bé, perquè la responsabilitat era grossa, però el projecte també era molt xulo, no? Era una oferta plegada de possibilitats, d'oportunitats de fer coses. Llavors era llançar-me a fer una cosa que no havia fet, que és programar un teatre, però bueno, finalment el repte em va posar. Pues amb tota la honestedat, en el sentit de fer coses en les que creguis, mirant d'il·lusionar, de generar entusiasme i contagiar entusiasme en els equips, no?, que participin en les programacions que anirem construint pel Romea. I després també amb humilitat, perquè quan entres a fer una cosa que no saps fer o que no has fet mai, doncs has d'anar a poc aprenent, no?, escoltant molt la gent que t'envolta, que porten més anys treballant-hi, i anar aprenent. La meva prioritat és el del teatre contemporani, però potser s'hauria de parlar més que d'autories contemporànies, de mirades contemporànies, no? Aquesta primera temporada és cert que una és curta, limitada, diguem, no és una programació molt exuberant, és una programació de la qual estic molt content, perquè jo aniria a veure amb moltes ganes cadascuna de les propostes que presentem aquest any. Però sí, és una programació d'una banda curta i després d'una altra molt local, no? Són bàsicament companyies catalanes amb l'excepció de la visita de Dogville. Jo crec que és important que apareguin coses aquí, no?, i fetes per gent d'aquí, generades per gent d'aquí. Ajuntar-lo de la música i el teatre, perquè aquest és bàsicament un espai teatral, ens va semblar una bona idea. Aquest any ha consistit en ajuntar músics amb directors d'escena. Potser els acords, un altre any, són acords musicals i intentem ajuntar músics de pals diferents perquè facin alguna cosa junts i s'inventin alguna cosa. Respon a que tenia ganes de fer concerts al Romea, sobretot. Tenia ganes de que hi hagués música aquí, tenia la intuïció que es va veure confirmada quan vaig venir al concert dels Manel la temporada passada, de que el Romea és un lloc que pot acollir molt bé el format concert, que pot acollir molt bé la música, i m'agradaria que això es convertís en un espai temptador pel públic, vull que sàpiguen que cada any hi haurà un espai de concerts aquí, i també pels propis músics, que tinguin ganes, com tenen ganes d'anar al Palau, que tinguin ganes de venir a tocar al Romea. Al teatre és important no fer xorrades, o no només xorrades, no? Tenir ganes que aparegui alguna cosa amb una mica de llum i una mica de veritat, però també és molt important passar-s'ho bé, i crec que les dues coses està guai que vagin juntes. El teatre és una forma d'alegria.